Molt bon migdia a tothom. Donarem inici a aquesta última taula de cloenda de la jornada. Crec que ens faltarà una cadira, o en tot cas ja farem un canvi. Bàsicament, m'acompanyaran a la taula, ara quan fem el canvi logístic, el doctor Barber, com veuen també m'acompanya el doctor Mauricio, i no cal que et moguis. Bàsicament per procedir a aquesta cloenda. Jo en primera instància cediré la paraula al doctor Barber com a president del comitè científic de la jornada perquè ens dirigeixi algunes paraules de cloenda amb la seva capacitat de president del comitè científic de la jornada. Moltes gràcies. Seré breu, ja m'heu sentit prou vegades aquest matí. Agrair-vos a tots els que heu vingut de fora, a tots els que de dintre hi hem estat treballant perquè aquesta jornada sortigués i crec que ha sortit bé. Personalment m'ho he passat bomba, entre cometes. Crec que ha estat productiu, que ens ha donat que s'han assolit els objectius plantejats en un inici, en quant a les 250 persones que estan inscrites, en quant al nivell i a la qualitat de les presentacions, als inputs que hem tingut, al que hem après i a l'ambient i a la marca que estem creant i al sentiment de pertinença que estem promocionant envers la nostra institució. Per suposat a les autoritats i als responsables dels instituts, de l'ICS, del Departament de Salut, del CatSalut, de la presidència del Consell d'Administració. Bé, moltes gràcies. Ha estat un plaer acollir-vos a les Terres de Ponent. Gràcies, doctor Barber. Cedeixo la paraula al doctor Dídac Mauricio com a director científic i de recerca de l'Institut Català de la Salut. Moltes gràcies. Per mi és un privilegi poder estar aquí avui. És la meva primera jornada de recerca com a responsable d'aquesta direcció i abans que se m'oblidi, agrair la confiança de la direcció de l'ICS per haver volgut fer tan visible en aquesta etapa la importància que té la recerca, com deia el Xavier fa un moment. I també vull agrair al Ferran i a l'Elvira i tota la gent de l'Institut de Recerca de Lleida, com a representants no solament de l'Institut, sinó també del territori de l'ICS, i especialment a tots els companys del centre corporatiu que han fet una gran feina perquè la jornada sigui possible. Si puc passar una petita presentació que tinc, només per recordar-vos, és una tradició que en la jornada repassem les xifres. I crec que les xifres només em faran dir un missatge final. Veieu que com a organització els nostres instituts de recerca són realment una autèntica potència. Tenim 1.000 investigadors principals i globalment entre la gent que tenim al sistema assistencial i la gent que està als nostres instituts passem ja de 5.000 persones les que a temps complet o parcialment ens dediquem a la recerca. Si mireu els recursos que aconseguim atraure, doncs veureu que tenim actius més de 1.000 projectes competitius en aquest moment, amb un volum econòmic anual que l'any passat van ser 43 milions d'euros a dins a través de projectes competitius, però si veieu els milions d'euros a través d'assajos i altres contractes amb la indústria, doncs ja veieu que passa dels 20 milions d'euros. Els nostres instituts, per tant, tenen un moviment, diguéssim, autònom molt important, a part de la part que és minoritària que rebem del Departament de Salut, que dona suport més estructural a la recerca. I si anem als indicadors, doncs és una autèntica
una autèntica alegria dir que produïm 4.000 publicacions a l'any amb un impacte mitjà que és proper a 5, que no és poca cosa, amb un impacte en termes, no he fet les mitges, però amb un impacte en publicacions de primer decil i primer quartil molt important. Per tant, és una recerca d'elevada qualitat. I si ja anem al tema de la innovació, que avui ho parlàvem amb el Jaume Reventós, encara és una assignatura que encara no està al nivell de l'impacte de publicacions, però que estem caminant. Doncs tenim un volum de patents important i unes quantes spin-offs, com veieu aquí, reflexades i que pertanyen a diferents àrees, com veieu, tant de diagnòstic com d'aparellatge, farmacèutica, etc. Si agreguéssim totes aquestes xifres, probablement estaríem parlant de la institució de recerca més potent amb l'àrea biomèdica del sud d'Europa. Per tant, a vegades no en som prou conscients tots plegats de la importància que té això. I realment us puc dir que m'enorgulleixo de pertànyer, com deia el Xavier, a aquesta institució i sobretot de poder-la servir, perquè des de la nostra responsabilitat a la direcció el que estem és a disposició dels instruments i les direccions dels instituts perquè tot això sigui possible cada any. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctor Mauricio. Jo, ja per cloure aquesta taula i aquesta jornada, només em queda que mostrar un calorós agraïment a tots els que heu participat en la jornada d'avui, que esteu aquí, que l'heu anada seguint, a tots aquells que l'heu organitzada, perquè organitzar una jornada vol dir dues coses. Allò que es presenta a la jornada és la feina d'anys, moltes vegades, i per tant l'agraïment a aquells que heu pogut contribuir amb els continguts, aquells que heu organitzat, òbviament, la logística, i especialment un agraïment als premiats i premiades per la qualitat d'allò que ens han presentat avui i per la qualitat, des del punt de vista professional, d'aquells que han premiat i han estat premiats per la seva trajectòria, que és el que ens dona la qualitat de la nostra institució, que són els professionals i les professionals de casa nostra. En aquest sentit, quan tenim jornades com la d'avui, en què presentem 80 excel·lents pòsters, més de 20 iniciatives de recerca, quan, tal com ens deia el doctor Mauricio, tenim més de 5.000 professionals que es dediquen a la recerca i que combinen la visió clínica i de recerca, per tant millorant l'acció a la clínica, i aquesta és en gran part la voluntat del desenvolupament de la recerca a la nostra institució. Quan estem parlant de totes aquestes xifres que ens presentava, estem parlant d'una potència. Una potència que reforça, si em permeteu, tres grans sentiments. Un, i ho deia el doctor Barber, si no m'equivoco, la pertinença de la marca, si em permeteu, de la casa. El sentiment de pertinença a l'ICS. I si hi ha alguns dels elements que ens han de marcar el prestigi i la voluntat de pertànyer a aquesta casa, un d'ells és, per exemple, pertànyer a la institució capdavantera, com a mínim amb el sud d'Europa, sense dubte dins de Catalunya, també dins de l'Estat, en recerca. En recerca, amb l'orientació també cap a la clínica, amb la diversitat dels àmbits que el propi director de recerca ens feia avinents, amb aquesta capacitat d'atracció de recursos, amb la capacitat d'atracció de talents i amb la capacitat de fer millor la nostra feina assistencial, que aquest és un element essencial. Per tant, el primer dels elements, la recerca com un element de qualitat des del punt de vista de la pertinença a una institució com aquesta. L'altre, de qualitat, com us deia, des del punt de vista assistencial. És molt important tenir clar que, en gran mesura, la gran activitat i la gran inversió que fem en recerca és per millorar la nostra vocació assistencial i també pel nostre desenvolupament professional. Es deia anteriorment,
sense recerca no farem millor la nostra institució, i quan parlem d'una institució que opta i aspira a la màxima qualitat i a la màxima excel·lència, només ho pot fer amb l'aspiració a la màxima qualitat i la màxima excel·lència també en recerca. I aquest és un element absolutament fonamental. Per tant, en aquest sentit, animar-vos com a president del Consell d'Administració a seguir aquesta línia compartida amb la direcció i gerència de la institució, perquè aquesta sigui una prioritat entre les línies estratègiques de la nostra institució. I nosaltres hi posarem, des del punt de vista més institucional, més des del punt de vista del propi departament, tots els instruments que facin falta. Primer, posar-ho en el mapa de les preferències i les prioritats estratègiques de la institució, com he dit. L'altre també amb altres instruments. Tenim un PERIS, per exemple. Un PERIS que el que volem és donar instruments i recursos per poder seguir amb aquesta línia de dedicar-li recursos, de dedicar-li intensificacions i de tenir també una cartera de prioritats en els projectes de recerca. En aquest sentit, em sembla especialment, i deixeu-me que faci un apunt en aquest sentit, em sembla especialment oportú, i crec que hem de posar-ho entre els elements a destacar en la jornada d'avui i també amb l'estratègia d'impuls a la recerca que es fa des del Departament, el fet que per primer any s'hagi atorgat un premi a la trajectòria investigadora infermera. Per tant, aquí el meu reforç a la feina de la infermeria d'aquesta casa i especialment a la recerca com un element més d'encara excel·lir més en l'atenció que fa aquest col·lectiu en la nostra institució. També deixeu-me que us digui que és també important posar en valor que aquestes jornades les fem de forma rotativa pels territoris. Deixeu-me que faci un apunt en aquest sentit, perquè no només som una institució capdavantera en la recerca a Europa, sinó ho fem des d'una vocació d'excel·lir amb la competència cooperativa, de fer-ho amb voluntat d'integració territorial també. I aquest és un element que hem de posar també en valor. Podríem haver fet molts models d'incentivació a la recerca, però ho fem des de la peculiaritat de posar també intensitat, recursos i estratègia amb la integració, la integralitat territorial dels nostres instituts als nostres territoris. Un territori com el nostre, un territori que concentra gran part dels recursos a Barcelona, sí? Però hi ha la vocació de, des de la diversitat, que ens dona certa base de qualitat, també la necessitat d'aquesta integració territorial. I em sembla que és un fet rellevant, que ho fem així, que ho fem històricament, ja en la 9ª edició, i que ho fem amb aquesta vocació. Alhora, som un equip, deixeu-m'ho dir d'aquesta manera, com a instituts, som un equip. Des de la diversitat, la pluralitat i la competència cooperativa que ens donen els diferents instituts en els diferents territoris, les diferents peculiaritats i, per tant, les diferents agendes, segurament, que ens permeten excel·lir en algunes àrees terapèutiques en uns equips respecte als altres, posar en valor que som un equip i que sempre ens anirà bé poder explotar les avantatges de l'equip, de les estructures, de les sinergies, dels objectius comuns, de les àrees transversals i que, per tant, treballar des de la diversitat en tenir la màxima potència com a equip em sembla també un element molt important a seguir i destacar en la nostra estratègia de recerca en aquesta institució. Un últim apunt sobre com hem abordat a Lleida, justament aquesta 9ª jornada, que és sobre un focus en allò que excel·leixen els equips i que també són una prioritat des del punt de vista de l'agenda assistencial del país, que és els àmbits de la cronicitat. I, per tant, també posar en valor, i permeteu-me que faci també aquest apunt, posar en valor també l'elecció dels continguts que ens han permès compartir experiències a nivell de tot l'equip de la recerca de l'Institut Català de Salut, per crear, com diu el títol, i crec que no és casual, i per això també li vull posar l'accent, de crear un ecosistema d'excel·lència i qualitat en la recerca. Aquesta és la virtut que, des de la diversitat, puguem treballar amb l'equip d'un ecosistema absolutament excel·lent en recerca. Ho deia el doctor Mauricio quan presentava els números, una recerca que ens serveix per fer millor assistència, que ens serveix per tenir un desenvolupament professional molt més robust, que ens permet consolidar millor
el sentiment de pertinença a aquesta casa i que també ens ha de servir per projectar-nos cap a la innovació, cap a aquestes patents, cap a aquests spin-offs, etc. Per tant, avui ens reunim aquí a Lleida per parlar de recerca, la traslladarem segurament cap a la innovació i per això des de l'Institut Català de Salut també complementem la recerca amb la jornada del propi 30 de juny amb la innovació a la que em permeto l'oportunitat de també convidar-los. Recerca, innovació per la màxima qualitat possible de la nostra assistència. No em queda més que animar-vos a seguir amb aquesta línia i compartir amb vosaltres el compromís que per fer-ho posarem els recursos, la intensitat institucional i l'agenda política que calgui en aquest país perquè l'Institut Català de la Salut sigui sent referent mundial en la recerca i la innovació. Gràcies.